El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra K. K de Kirby. El president europeista Joan Matas, en el decurs de la temporada 1920-1921, ja tenia gairebé definida la columna vertebral de l'equip que després seria campió, però encara li mancava un entrenador que acabés de conjuntar els jugadors. Per aquest motiu es va contractar l'entrenador anglès Ralph Kirby, qui va introduir estils i sistemes de joc moderns i revolucionaris, fet que va significar el plus de qualitat que li mancava a l'equip. Home poc comunicatiu i reservat, Mr. Kirby havia jugat de jove com a extrem en l'equip anglès del Fulham. Amb l'Europa va aconseguir un campionat de Catalunya absolut i el sotscampionat de Copa d'Espanya en la temporada 22-23. Va situar el club en el primer nivell futbolístic de Catalunya i de l'estat espanyol. El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra L. L, de Lliga. La temporada 1928-1929 es va crear el Campeonato Nacional de Liga, el que avui es coneix com la Liga, on l'Europa va tenir el privilegi de ser un dels clubs fundadors d'aquella primera divisió. Al desaparegut estadi del Guinardó van desfilar grans equips com l'Atlètic Club de Bilbao, Real Madrid, Atlético de Madrid i altres que, fundadors com ho eren els escapulats, van anar retrocedint categories com poden ser l'Arenas de Guecho i el Real Unión de Irún. A tot això cal adjuntar els 5 anys a segona divisió dels anys 60, on ja a l'antic estadi de Sardenya van passar equips de categoria com el Betis, el Deportivo, la Real Sociedad o l'Sporting de Gijón. La Lliga és, en qualsevol de les seves divisions, el motor que ens té enganxats cada any a la temporada futbolística. L'Europa té molts protagonistes i moments importants en la seva centenària història. Podeu descobrir altres noms propis de l'europeisme al lloc web del grup d'història Ramon Vergés. Connecteu amb ghrb.cat.